Coneixent com coneixia el seu fill, sabia que ja devia anar orientant-se cap allà on volia arribar. El noi va acabar per formular la pregunta. Què va demanar a dir al geni de la llàntia? Ara mateix no t'ho sabria dir, però em sembla que els desitjos tenien a veure amb l'aventura que Aladí emprenia per tal d'arribar a ser un home valerós i afortunat. «Me la prestes uns dies, mama?», va demanar el Mateu amb un gest recollit, tot observant la llàntia amb molta atenció. «No m'acabes de dir que no hi creus en històries fantàstiques?» «I esclar que no hi crec», proclama ufanós, i continua amb senzillesa. «De fet, només la vull per decorar la meva habitació. Si canvies de parer, recorda que només es poden demanar 3 coses bones i molt concretes», va sentir el Mateu que cridava la seva mare, fent broma, quan ell ja sortia molt decidit de la cuina. «3 coses bones i concretes, això mateix», va repetir-se alegrement la dona i va recordar que ella, en aquella ocasió, quan va comprar la llàntia, només n'havia demanat 3. Una cosa, però és que el Mateu valia per 3. Un nou ordinador, un d'aquells portàtils tan moderns que havia vist al Barcelona el dia que hi van anar amb els tiets no li aniria gens malament, va pensar el noi. O potser un iPhone o una tauleta electrònica com la que volia el seu germà.